Si volem ensenyar al nostre alumnat a resoldre els problemes matemàtics amb èxit, els hem d'ensenyar que primer hem de veure la relació que hi ha entre les xifres i que aquesta relació implica un pla de resolució determinat que alhora porta a unes operacions determinades. Però comencem per la part del principi. Les dades. Per mirar les dades les hauríem de mirar de 3 formes diferents. D'una manera és dades simbòliques, després com a dades explicatives i finalment com a dades numèriques. Què vull dir amb dades simbòliques? Mireu, qualsevol problema que sigui de suma o resta, les seves dades sempre seran les mateixes. Sempre hi haurà 2 o més parts que composen una totalitat. La totalitat sempre serà més gran que les parts. Per tant, quan jo tinc 2 parts i una totalitat, estic davant d'un problema de suma o de resta. Si resulta que em pregunten per la totalitat, és suma. Si em pregunten per una part, he d'agafar la totalitat i treure-li la part que sí conec i tindré la part que ignoro. Però sempre, en qualsevol operació de suma o resta, hi ha 3 o més, 2 parts o més i una totalitat. P, P, T. Sempre hi ha parts i totalitats. En canvi, amb un problema de multiplicació i divisió també hi ha relacions, però no són de parts i totalitats. Són unes relacions diferents. És una relació d'una unitat que es repeteix una sèrie de vegades, per tant tenim unitats i vegades, i per una altra banda tenim totalitats. Per tant, quan un es troba davant d'un problema, ha de dir, mira, això és una part, això és una altra part, això és una totalitat, o bé, mira, això és una unitat, això és una vegada, això és una... I d'alguna forma estàs veient que aquest problema és de suma-resta o és de multiplicació-divisió. Estem parlant de dades simbòliques. Aquest és el primer pas que s'ha de fer amb les dades. Després s'ha de fer les dades explicatives. Aquestes dades simbòliques, de què estan parlant? Per exemple, estan parlant de pàgines d'un llibre, les pàgines d'un llibre que ja he llegit, les pàgines d'un llibre que encara no he llegit i les pàgines total del llibre, per exemple. I finalment, després d'aquestes dades explicatives que acabo de dir, hi ha les dades numèriques. Per exemple, he llegit 30 pàgines d'un llibre que té 150, així doncs em queden per llegir 120 pàgines. Vist d'alguna manera, el que estic dient és que quan nosaltres ajudem als nostres infants a mirar els problemes, els hem d'ensenyar a que entenguin que les dades s'han de mirar de 3 formes, com a dada simbòlica, com a dada explicativa i com a dada numèrica. Això s'explica fins i tot des del cicle inicial i es va fent de forma gradual. D'aquesta manera el nostre alumnat arriba a tenir una ment matemàtica. El nostre alumnat arriba a entendre els problemes matemàtics. Si voleu aprofundir en com ensenyar d'aquesta manera, us animem a que us feu escoles pilot en el programa de Boira Editorial i us enviaran gratuïtament material per mail, material matemàtic, perquè el proveu a la vostra classe i comproveu com els resultats són extraordinàriament bons. Així doncs, us animem a convertir-vos en escoles pilot.